Hola, jo soc la Marta Gomila i som la reportera de Red Report. Avui entrevistarem en Joan Guerau, que és el president de SAPIMA de Sella i Manacor, i li farem un parell de preguntes per saber com funciona. Ara ja tenim tot preparat per entrevistar en Joan Guerau, president de SAPIMA. L'espera amb moltes ganes. El meu nom és Joan Guerau, a la meva feina som el director de la Mutua CPI de Manacor, tinc 49 anys i ara mateix tinc dos fills aquí a dins i a Manacor. Vaig començar president quan el meu fill gran va entrar en aquest institut i de moment espero seguir més temps, perquè és una cosa que m'agrada i m'agrada poder ajudar i m'agrada prendre part de les decisions que s'aprenen en aquest institut, en quant a SAPIMA. SAPIMA és una associació que se crea per representar a tots els pares d'un col·lectiu com és en aquest cas Sella i Manacor. No és obligatori, el que és recomanable, perquè així després tens diferents possibilitats d'accedir a més continguts o a més ajudes. Nosaltres, en sort d'aquest receptam, el que fem és després reunir-nos a tots els representants i membres de SAPIMA i valorant totes les propostes que rebem i, en base a la prioritat de cada cosa, destinem aquest dobbers en cada situació. Si no passa SAPIMA no passa res, com hem dit antes no era obligatori. SAPIMA de Sella i Manacor està formada ara mateix per un president, que som jo, un tresorer, que és Antoni Capó, i una secretària, que és la Maria Antònia Duran. En principi, en el cas d'aquests càrrecs en concret, cada 2 anys hi ha una possibilitat de fer unes eleccions i la gent que estigui disposada se presenta i se fa després una votació. Després, a partir d'aquí, a les reunions solen venir la gent que té inquietuds i que el que li interessa és conèixer una mica el que se fa i tenir un poc més proper tot el que passa a dins Sella i Manacor. Tota aquesta gent se pot afegir voluntàriament. Les necessitats se detecten un poc una mica en les consultes que ens fan en els diferents grups que tenim i en les inquietuds que ens transmeten o bé pares o gent que integra aquesta associació. Des de estar més orgullosos realment és de com en principi repartim el pressupost que tenim en els diferents projectes que ens presenten els mestres. De moment no te sabria dir perquè crec que totes les empreses més o menys han estat bastant coherents i en principi esperem que segueixin sent així per molt de temps. En principi ens varen presentar una mica aquest projecte a principi de curs i ens va parèixer molt interessant, que seria una cosa que ens diferenciaria també d'altres instituts i de tot d'una vàrem intentar col·laborar i no ho conec profundament però espero que així quan aneu fent coses per conèixer-ho millor. Nosaltres en principi intentem escoltar a tots els pares, a tots els que ens transmeten qualsevol problema, inquietud, qualsevol qüestió que ens puguin plantejar i el que fem després també en base a tot això és intentar organitzar xerrades, ponents experimentats que puguin tractar amb els pares aquesta problemàtica, bé sigui addicció en els jocs, bé sigui pugui ser pornografia, qualsevol d'aquests temes que preocupen els pares, intentem durant l'any fer una sèrie de xerrades i allà aprenen una mica el que els preocupa i el que volen conèixer. Nosaltres, si no vaig equivocat, aquest serà el 4è any des que constituïm SAPIMA de Sella i Manacor i en principi les persones que ho representem som gent amb inquietuds, que ens preocupa una mica l'educació dels nostres fills, els problemes que puguin tenir i gent que està involucrada en tot aquest tema. I bé, en principi la nostra idea és sempre poder ajudar i fer de pont entre les famílies i l'institut i intentar fer tot tipus d'activitats que siguin adequades perquè tot ho vagi el més bé possible. Evidentment, aquest era un dels motius, era implicar-me una mica amb això i sobretot que tots els que formen part d'aquesta associació poguessin conèixer de primera mà les problemàtiques que hi pugui haver per ajudar en la mesura de les nostres possibilitats.